Som l'escola Tarongers i us desitgem un bon Nadal, que tingueu molt bones festes i que el bitxo marxi ja, que estem dins de mascaretes, termòmetres i gel, que volem tornar a les classes presencials plenes de gent. 2020 has lluït, fes que toqui la grossa i tinguem un 21 ple de joia que ja toca. Som l'escola Tarongers i us desitgem un bon Nadal, que tingueu molt bones festes i que el bitxo marxi ja, que estem dins de les caretes, termòmetres i gel, que volem tornar a fer classes presencials plenes de gent. 2020 has lluït, fes que toqui la grossa i tinguem un 21 ple de joia que ja toca. Vale, dieu adeu, vinga, que estic gravant. Adeu. Adeu.